Hola a totes i tots, com esteu? Jo estic bé, una setmana més tancat en casa i bé, gravant vídeos per a vosaltres per a que pugueu gaudir de la música des de la vostra casa. Espero que us agradaren les cançons que us vaig gravar la setmana passada o l'altra. Jo vaig disfrutar molt cantant-les i espero que vosaltres també ho passareu molt bé recordant-les. En el vídeo que us faig aquesta setmana també anem a repassar un poquet, però no cançons, sinó una de les músiques que més vos va agradar a principi de curs. Es tracta del Cucut al bosc, del Carnaval dels Animals del compositor francès, a veure si ho endevineu, molt bé, Camille Saint-Saëns. Camille Saint-Saëns, per si no ho recordeu, vos ho torno a explicar, va ser un compositor francès molt important, que va viure fa més de 100 anys. De fet, fa quasi 100 anys que va morir. Però això no vol dir que la seva música hagi desaparegut, sinó al contrari. La seva música continua ben viva, perquè és molt bona música i ell era molt bon compositor. I a més va fer algunes obretes per a xiquets, com el Carnaval dels Animals, on hi ha el Cucut al bosc, que és la peça del Carnaval dels Animals que hem treballat a classe. Supose que tots i totes teniu la vostra carpeta de música i podeu mirar el musicograma. Però si no és així, jo vos el penjaré al meu blog, on podeu veure l'adreça aquí i a la descripció del vídeo també, per a que pugueu baixar-lo i seguir-lo. I a més, al final d'aquest vídeo us posaré el musicograma amb la música per a que pugueu seguir-ho també amb la tele, directament. Bé, anem a repassar una miqueta els elements del musicograma. Primerament, hem de dir que aquest musicograma no l'he fet jo. El va fer un mestre meu, que se deia Joan Hernández Freixinós. Aquí teniu la seva signatura. I que va fer moltíssims musicogrames quan era mestre de música a una escola de Mutxamel. En aquest musicograma anem a treballar diverses coses de la música. Per un costat, la melodia, també treballarem la pulsació i el silenci. I també treballarem la dinàmica, és a dir, els sons piano i els sons forte. Recordeu què significava piano? Piano significava suau i forte significava fort. També escoltarem dos instruments en la música. D'una banda el piano, en concret sonen dos pianos, i d'altra banda el clarinet. La música del Cucut al bosc de Camille Saint-Saëns ens explica la història d'un cucut, d'un pardalet de cucut que vivia a un rellotge. Sabeu aquell rellotge de cucut que quan fa les hores sona cucut, en lloc de fer un altre so? Doncs aquell cucut una nit màgica se'n va escapar del rellotge i va anar per un bosc. Després va entrar a un monestir on escoltarem les campanes. El meu amic que anava buscant-lo anava seguint-lo i per tant també sentirem les petjades, que són les notes greus de la música. Després veurem com ix la lluna en el campanar on s'ha amagat el cucut. Seguirem buscant-lo, pujarem una escala, intentarem agafar-ho, pujarem una altra escala, intentarem agafar-ho de nou, però no podrem perquè el cucut ja ha decidit que ell vol tornar al seu rellotge i així es farà de dia. Al principi del musicograma, els dibuixos marquen la pulsació i la línia de baix, la melodia que sona en el piano. Així la melodia fa tan, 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 cucut, tan, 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 cucut, tan, tan, cucut. Com veieu, aquí n'hi ha una fletxa. Una fletxa significa que hem de tornar a repetir. Aquesta part la repetirem 2 voltes. I també haureu vist que n'hi ha arbres que no tenen copa. Això vol dir que són silencis, per tant, hem de tocar-los, però no sonarà música en ells. Continuem per la segona part, que seria
Tan, tin, ton, tiro, cucut. I aquí una altra fletxa, tornem a repetir. Tan, tin, ton, tiro, cucut. Comencen les campanes a sonar. Cucut, ton, ton. Aquí les petjades, els passos. Pam, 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 pam. Cucut. Repetirem les petjades una altra vegada i anem al campanar a escoltar com sona la lluna, que cada vegada el so serà més forte. És a dir, aquí serà piano encara i aquí serà forte. Continuarem seguint la pulsació en les hores del rellotge. Després amb l'escala primera, cucut, l'escala segona, cucut, i així fins a la fi. Mireu, aquí n'hi ha dos interrogants que són dos silencis, és a dir, la música estarà callada durant dos pulsacions. I a l'últim cucut veieu que està partit per la meitat. Això és perquè primer sonarà un cu i després l'altre cut, és a dir, farà cu, cut. I per últim, l'acord final que marca l'eixida del sol. Bé, ara ja anem a escoltar-lo amb la música i jo, primerament, us ajudaré seguint el musicograma. I després podreu fer-lo vosaltres soles amb la música, amb el musicograma en la pantalla. Val? Vinga, espero que gaudiu molt. Un beset.